Doncs anem a comprovar si aquests Rogers LS3/5A són originals o no són originals, perquè, com sabeu, aquests altaveus que són tan reputats es pirategen. Val? Llavors anem a comprovar que els drivers siguin originals amb el número de sèrie. Llavors es desmunta el frontal, que, com podeu veure, inclou els altaveus i el crossover. Llavors, com podeu veure aquí, bueno, no sé si ho veieu, ho aproparé, és un KEF, el B110, correcte, amb el número de sèrie. Això vol dir que aquest driver és correcte. Ara anem a veure el Twitter, que està aquí sota del